Benvinguts a la segona part de l'episodi de Girl Radio amb Miss Janira Planes. Faig aquest petit vídeo introductori perquè no quedés estrany que que l'episodi comenci així de la nada, in media res, que dirien a la meva classe de llatí, de la qual encara tinc records. I ja està, no serveix de gaire més. Simplement, si no has vist la primera part, vés a la primera part que et donarà més context i aquesta és la segona, de la que suposo que ja has vist, perquè com ets una oienta de Girl Radio ets molt llesta i ja saps que si posa segona part pues és que n'hi ha una abans. I ja està, no sé què més dir-te, que interessant el que direm ara. Bueno, l'Emi o Zempic, no faig spoilers, que parlin la Mar i la Janira del passat. Parlàvem de l'Emi, que és la marca de la Kourtney Kardashian de vitamines, òbviament, que elles també tenen una marca relacionada amb això. I com això, al final, que et donin tantes solucions a alguna cosa, et fa pensar com, ostres, tenia molts problemes i no m'havia parat a pensar-ho. Tipus, si entres a la web de l'Emi, et pots comprar vitamines pel metabolisme, en plan, ui, és que no és que estiguis gorda, és que tens un metabolisme molt lent. Si et prens aquesta xutxa que venc jo, Kourtney Kardashian, ja tindràs tots els teus problemes solucionats. I una de les que es venen més a la marca aquesta de la Kourtney és salut vaginal, que és com ai, el teu cony no té gust a Pepsi-Cola, com diu la Lana del Rey, per tant, clarament no tens bona salut. I és com, no funciona així, o sigui, estàs perfectament, no ha de tindre gust de Pepsi-Cola per començar, no et preocupis. Saps? O sigui, vaginal probiòtics. Exacte, no sé, i a part també és que el fort de l'Emi, o sigui, és que crec que realment no és que creïn un nou mercat elles ni res, sinó que s'aprofiten d'això que tu has dit ara, que està en constant creixement. O sigui, crec que també hi havia un dels articles de Dazed o alguna cosa així que deia al 1990 o por ahí, a lo millor hi havia 5.000 suplements disponibles o 5.000 tipus de suplements disponibles i ara hi ha una oferta com de 40.000 tipus de... O sigui, 40.000 literal no d'exageració, sinó de pots buscant un catàleg, no?, entre 40.000 tipus de suplements o coses que existeixen en el mercat, no? Llavors és com està en creixement 100% i ella ho posa tot superfàcil a nivell de dir vale, pues si sento que dormo malament, vale, pues em compro el Let Me Sleep, o si vull com tenir la pell que em brilli més, pues em prenc això, el Let Me Glow, no? Jo també crec que està una mica connectat amb el tema de... Hi ha una obsessió per al tema skincare, no?, de 10.000 passos i tot això, i és com, vale, però ara quin és el next step, no? O sigui, perquè ja hem fet... Potser el problema és des de dins, no? Potser t'has de curar com des de dins. És com ja en sabem la rutina dels 10 passos. He provat la xina, la coreana, la japonesa i el no sé què. Ara, a nivell interior, què em falta, no? Sí. Què necessito? És com sempre buscar com coses externament per estar millor, no? I ella realment a nivell, crec que o sigui, l'equip a nivell de, si ho analitzes des del punt de vista de màrqueting, és que és perfecte, perquè és com, vale, tinc un síndrome de PMS horrible i no serà potser perquè jo què sé, no estàs fent esport o estàs superestressada perquè estàs corrent moltíssim o no sé què tal, no, sinó pren aquestes gotes que ja veuràs que serà la gran solució. En el cas de la Kourtney són com unes xutxes, a més és superestètic, és moníssim, saps? O sigui, és que venen ganes de creure-s'ho i de dir com, és que jo vull prendre'm aquesta xutxa cada matí. Com les Happy Pills, made supplements. Sí, made supplements, en plan, jo potser sí, en plan, potser és placebo, no sé què, però és com, et venen ganes de pensar, vale, sí, pues no tindré tant síndrome premenstrual, o el cabell em brillarà moltíssim si em prenc això, és com, no, si passarà, però tu estàs allà amb el teu potet de vitamines moníssim, perquè està fet moníssim, i és una xutxa que deu tindre gust de maduixa o el que sigui, i penses com, mira que fàcil, la salut, al final, és estar alerta de quines coses em falten i ja està, i prendre'm una xutxa que t'ho cura tot una mica com Doraemon, no? En plan, pren-te aquest... I al final no és així, simplement has de canviar la teva rutina i dormir més, o fer més esport, o no ser tan sedentària, o vull dir, com tu has de veure i mirar quines són els canvis, però són uns canvis molt més feixucs, no? En plan, que impliquen canviar la rutina del teu dia a dia i és com, ostres, però és que no puc dormir més perquè treballo molt, i és com, què puc fer? Deixar la feina o comprar-me unes xutxes que em diuen que tindré molta més energia. Et surt més a compte creure't que el de la Kourtney Kardashian funciona, que no sé si et va sortir un TikTok, no sé si el posaré perquè no sé si ens estem allargant, que bàsicament diu que al fer-ho com en gominola i no sé què, perd com quasi tots els valors que ella diu que té, en plan, vale, això és bo perquè porta molta vitamina, no sé què, però al transformar-ho en gominola i tal,
potser té un percentatge que és molt baix, pràcticament no té cap mena d'efecte. Però bueno... pensava que els tècnics ens estaven avisant que quedéssim. No, per favor, deixeu-me parlar. Van els sleep gummies. Sí, en plan, let me sleep, a veure si s'adormen i ens deixen parlar infinitament. Però sí, bàsicament això... Bueno, abans de començar estava pensant, ens queda una última kombucha i jo crec que estem arribant a la tercera part. Ha fet com 3 actos. Sí, i està bé perquè crec que realment ho relacionarem amb el tipus de begudes que s'estan portant ara. Sí. O sigui que per cert, un apunt sobre la kombucha, que realment kombucha i kefir, que abans el primer que hem provat és l'aigua de kefir, que si t'hi fixes aquí, veus que hi ha com una mena de... que està viu, oi? Exacte. Sí. Bueno, nois, està tan viu com estic explotant en plan xampan, en plan para todos, celebremos. Bueno, nois, no això res. està sent... A mi m'ha passat tantes vegades prenent kombucha, això no passa res. Sí, no passa res. Bueno, ja ho netejaré jo, no us preocupeu, nois, el desastre que estic fent. Ai. A més, no estic aconseguint treure el tap perquè tinc les mans molles, ara. Vale. Ara, el que passa és que es fan a través de... O sigui, tu el que has de tenir per poder fer aquest tipus de begudes és l'Scooby, o sigui, que s'escriu tal qual, o sigui, S-C-O-B-I. Que és la cosa que està viva. Sí, que significa, o sigui, és un acrònim de Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast, que bàsicament és una mena... És que l'altre dia vaig veure, no sé qui era, però una noia per Instagram que l'havia fet a casa seva. Vale, hi ha una companya aquí al Primavera que ho va intentar, de fer kombucha a casa. És que potser era ella, No sé, perquè estic com... No recordo ara qui era, o sigui, pot ser que tenia com un mega tupper com amb l'Scooby. Bueno, és que s'ha de fer així. Exacte, que és com una mica com quan tens el tema de la massa madre per al pa, doncs és algo així, no? Com que en realitat això es va... o sigui, pot estar viu molts anys. Sí, crec que pot ser com la teva mascota, en plan per sempre, pots fer a la nevera com bastant infinit. Exacte, i tu vas fent, a partir d'això pots fer que si el kefir, que si la kombucha, i la kombucha realment és com, representa que és molt bona per netejar el fetge i que, bueno, això ve de Japó i no sé què i tal. Bueno, hi ha llenes molts de Scooby, en plan kefir i ara el kombucha. Exacte. I a part sembla com una mena de còctel, saps? Sí, ara ja estem en momento còctel, no porta alcohol. Bueno, en realitat porta una mica d'alcohol perquè és fermentació, en plan, si prenguessis com 5 litres o alguna cosa. És que potser tu notes una mica, és que jo per exemple em noto l'alcohol molt ràpid i alguna vegada prenc això i no m'ho noto com de... estic en plan còctel. No, però sí que noto com un punt allà. En sèrio? No sé si ara em passarà, però a vegades dic, hosti, començo a tenir com la mirada ennuvolada. Lena de Scooby. Molt bo, i mira que la kombucha a vegades penso com, no entenc la gràcia, vale, està molt bona aquesta... Em faltava que fos rosa, jo crec. És el punto... I això que no està ultra freda, ara? Ja, hauria d'estar com amb gel i tal. No sé si amb gel, però potser més freda, no sé. Bueno, és que hi ha gent que és ultra... purista de la kombucha. Tu has vist el creador de kombucha? Aquesta no la comprarien mai. Ja, aquesta és massa com... comercial. Sí, exacte. Bueno. S'ha de ser com bio, no sé què. Bueno, exacte. En tot cas, beguda. És que això, tot aquest tema, o sigui, és la gallina de los huevos de oro, ¿vale? O sigui, tu pots fer xutxes i dir que el cony et farà olor de flors. Que les begudes et faran... et netejaran el fetge i no sé què. I això les celebrities no només són víctimes, sinó que elles veuen i diuen, bueno, tonta no soy, si jo pico, pues picaran molt més l'altra gent. I la Courtney té això, però, bueno, la Gwyneth Paltrow l'havia de mencionar, o sigui, ella és la creadora... La OG. Sí, en plan, ella va crear tota aquesta obsessió amb Goop, que és la seva pàgina així de... bueno, pseudo... És que no sabria ni com explicar-ho, però bueno, allà òbviament també venen vitamines i coses, i la persona que m'obsessiona i que encapçala i protagonitza aquest episodi, Bella Hadid, òbviament, també ha entrat en el mercat de tot això, i té Kin Euphorics, que també em fascina, o sigui, no ho entenc. Tipo, és una beguda no alcohòlic, o sigui, en plan, als Estats Units s'està posant molt de moda fer begudes per sortir de festa però que no portin alcohol. Exacte. I llavors ja no entenc perquè diuen, hi ha com col·leccions, no? Hi ha una que és com Social Magic, Soothing Serenity, i és com... No entenc res, nois, o sigui, què diem? Exacte, o sigui, depenent de les coses que porten... O sigui, realment és una mica tipus això, no? Que posa Vitamin Well Boost, no? En plan, pues, en comptes de dir que sembli tant com per un tech bro, entre cometes, és com fet com si fos una fada hagués creat el packaging, no? Total, l'heu de buscar. Kin
eufòrics. Sí, i realment, o sigui, hi ha una paraula que a mi em fascina molt, que és el tema dels adaptogènics o els adaptògens, o com es tradueixi en català, que bàsicament són, o sigui, diguéssim que són els principis actius de les plantes o dels bolets, fins i tot també, posats com en aquestes begudes, que és com cada cos reacciona lleugerament diferent a aquests principis actius, no? I realment són els que, segons com estigui, si necessites reduir l'estrès o l'ansietat o la fatiga o no sé què, representa que estan com més adaptats per solucionar aquest problema. No? Una mica el que parlàvem, com si fossin suplements, però en comptes d'estar bevent una Coca-Cola, et veus una Quin Euphorics durant el dia, que jo, òbviament, seria víctima d'això, jo ho sento, no? És que totes dues m'estem criticant molt, però si fóssim riques seríem les primeres en injectar-nos merdes. De fet, tindria una nevera només de begudes. Probiòtiques, en plan, aquesta social magic, no sé, és que m'encantaria, em tornaria loca. What's your mood today? Sí. Com et sents, Mar? Vols estar més relaxada? Vols estar més amb energia, tal? Doncs vinga, té. Bueno, clar, i que s'està portant molt... I a part també, això no és ja tant dins del món wellness, però begudes que porten 300 mil·lígrams de cafeïna, per exemple, saps? Que és com diuen, vale, és que com la cocaïna ja no és legal, bueno, no és legal, mai ha estat legal, no? Però com la cocaïna ja no està ben vista en el lloc de feina, et prens la beguda aquesta. La beguda aquesta, sí, i ho vaig veure als Estats Units, i que tampoc ho marquen molt, i llavors hi ha gent que s'ha fotut com 300 vegades la dosi recomanada i que van espitadíssims per la vida, i és com, m'he fixat que m'he pres com 1 quilo de cafeïna, i és com, no, això no hauria de passar. Però sí, són com begudes que no són cafè, i llavors és com, no, és simplement boost of energy, i els hi posen paraules mones sense dir cafeïna, té molta cafeïna això. Bueno, sí, a més, el que m'agrada, o sigui, que em fixo d'aquestes begudes probiòtiques, el que li vulguis dir, que són això, mercantilitzades per noies com de la nostra edat, o sigui, per nosaltres, perquè clarament nosaltres cauríem en aquest màrqueting i ells ho saben, llavors és com, està fet bastant per això, en plan, per la gent que segueix a la Bella Hadid, per això, com un nínxol, un mercat bastant fàcil, i fins i tot tu em vas passar un Instagram d'unes noies que fan com bàsicament memes d'això, d'aquesta obsessió, però no des de la crítica, sinó en plan col·lectiu, anem a riure'ns d'aquestes obsessions que tenim. De fet, moltes vegades les comparen, o sigui, quan es parla de la creació de marques per més millennials o per més Gen Z, un cas perfecte de millennial és el que hem mencionat abans, bueno, millennial, generació X, la Gwyneth Paltrow, realment, però que va molt targetejada cap a millennials, més o menys, o la gent més jove de la generació X, que és com aquesta perfecció a les fotos, en plan les típiques mascaretes que et fas de UV light o no sé què, o totes aquestes coses, no? I també ja tens un cert poder adquisitiu, o el seu públic té un cert poder adquisitiu, llavors té unes línies molt clares, no? En plan, com de sí, bueno, que sembli effortless, però a la vegada estàs allà, rotllo, deixant-te una pasta, no? I aquestes noies realment també formen part com d'aquesta comunitat d'influencers, New York, no sé què, i una d'elles era bastant famosa per tot el tema, o sigui, per tema de córrer, per el tema de que també a vegades es prenia certes coses, no sé què, per estar millor suplements, i van decidir crear aquesta comunitat que es diu Simos Girlies. Sí, si m'ho punxeu a la pantalla us ensenyo un parell de memes. Bueno, és que són com això, format memes d'ara, però tipus How I sleep at night knowing I'm repairing my muscle tissue. En plan, jo no ho sé, no ho penso, però potser ara de fet ho començaré pensant. Jo sí ho penso, és una cosa molt greu. Rotllo de dir, vale, rules, o sigui, com tips per dormir millor. Jo penso, vale, estic reparant. Sí, les meves cèl·lules s'estan reformulant o el que sigui. Exacte. I una tia corrent, my local health store to stock up bulks, herbs, spices and nuts, específicament. I de fet la pàgina en si, si la voleu seguir, és Simos Girlies, que és la paraula que vaig aprendre la setmana passada i ara està everywhere. És que, bueno, fascinant, o sigui, és tot un moviment, o sigui, quan ja hi ha pàgines de memes és que està consolidat, no existeix, és un moviment, és una realitat. Però bueno, sí, 100% som carne de canyón. A part d'aquí un parell d'anys està sent com víctimes de tot això. I parlant
d'això, de ser víctimes de marques i tot això. De fet, una altra marca i una altra cosa de la que podem ser víctimes no només són les begudes aquestes cookies i dels cimos i no sé quantos, sinó que les fragàncies ara també s'estan tornant un tema que podem ficar-ho com dintre del món de la salut des d'aquest terme, i també gràcies a la nostra estimada profeta Bella Hadid, que sempre està allà. Ella ara, en parlàvem tu i jo, està a punt de treure una marca que es diu Orbella, que quan vam començar a parlar d'aquest tema ens pensàvem que seria algo de tipus les vitamines aquestes que per algú exacte, que per algú havia fet aquest TikTok raro. I tal, i va fer com una promoció que es veia només al seu ull i com imatges així, no sé què, i que ensenyava el nom de la marca, que és Orbella, i bueno, no sé com es diu, com el subtítol, com si diguéssim, és Reveal Your Alchemy, que és com, bueno, revela la teva alquímia. Vale? Llavors, hem anat descobrint que això al final serà una fragància, el qual jo no m'esperava, però parlant hem vist que potser té sentit que sigui, o sigui, que no s'allunya tant del que pensàvem. Exacte. A mi hi ha una cosa que em genera també com molta curiositat i és el tema de, que no sé si ho vas veure a Twitter, bueno, segur que sí, de fa com un mes i mig o alguna així, que representava aquest Charlotte Tilbury, que era la marca com que de la qual Bella Hadid era la cara, i feia com les campanyes i tot això, com que havia, entre cometes, trencat ties with Bella Hadid. No m'he enterat, no. I deien que era perquè ella és palestina o té ascendència palestina, i que, clar, que tal... Bueno, va ser un bulo, realment, això com no era veritat. Sinó que van dir, no, és perquè la Bella Hadid està llançant la seva pròpia marca i segurament serà de bellesa i tal. I és com, wait a minute, perquè no serà de bellesa la marca de la Bella Hadid, segurament serà d'això de perfum, o sigui, de fragàncies, de perfums. I el tema és que Charlotte Tilbury ja ha llançat o ja ha tret al mercat aquestes fragàncies emotion boosting, que són per tenir com més love frequency, more sex, Cosmic Power, o sigui, jo necessito la de Cosmic Power, si us plau. Què et fa, la de Cosmic? O sigui, les altres són bastant self-explanatory, però Cosmic Power, o sigui, et converteixes, jo crec que en un déu. Energia màgica, Calm Bliss, que ja clar, jo el Calm Bliss tampoc no el sé traduir, però bueno, i Joyphoria. Bueno, necessito totes. I si les barregem totes, de sobte, pum, ets el superhome. I és com que ara se li diuen Neurosense, que bueno, la Emily Sandberg també escrivia a Fit Me, que és el que, diguéssim, ara és la versió renovada o remarketitzada de la paraula aromateràpia. Que, clar, aromateràpia potser sona com massa místic o massa del món com de la medicina alternativa i tal, i és com... Mira, Neurosense és més relacionat amb ciència, no? Exacte. En plan, té una credibilitat. Exacte. No és una teràpia alternativa, sinó una ciència, pràcticament. Una mica. I el que em sembla molt curiós de tot això també, inclús abans que parlem de les begudes, és que hi ha com marques als Estats Units també que estan creixent molt, com Poppy o com Olipop, o tot això que posa prebiòtic, probiòtic, no sé què, que és molt graciós perquè quan aquestes mateixes marques es venen a Canadà, per exemple, que tenen una regulació molt més estricta amb el tema dels noms, no posa cap d'aquests noms, saps? O sigui, és com que no els hi permeten tenir les llaunes amb aquests noms. I és com... Te hace pensar, te hace pensar. Que fort, perquè realment és això, als Estats Units com veiem molt abans totes aquestes coses perquè allà no hi ha una regulació, no hi ha... O sigui, sí que hi ha una mínima regulació, però no... Jo me'n recordo un capítol de les Kardashian que la Kourtney anava com al Senat o no sé què a demanar que hi hagués el mateix tipus de regulació a Europa, o sigui, a Estats Units que a Europa, perquè els seus fills poguessin menjar més saludable sense que elles, bueno, no sé què. Llavors, clar, pues, allà és on veiem com totes les coses més loques abans de que arribin aquí, perquè aquí pues, tarden lo seu a poder passar i a poder pues, utilitzar paraules xules sense que els diguin, escolta, això ha d'haver-hi un mínim per poder ficar probiòtic engegant. Exacte. O aquí a vegades es posen, però durant un temps i després ja... Fins que els pillen. Ja la denúncia, no? I és com, bueno... Anem a canviar el nom. Anem a canviar, però com que la gent ja s'imagina que ho posa en plan Mandela Effect, jo pensava que ho posava i en realitat no ho posa, i és com no, si ho posava abans fins que els van pillar. Exacte. I un altre tema de fins que arribi aquí no sé què, i que, bueno, o sigui, està arribant i arribarà i serà una locura.
a l'Ozempic. Això ho heu hagut de sentir, segur. O sigui, si fins ara potser us estem parlant de coses que... Estranyes, sí, estranyes, que esteu en plan, aquesta sí, a quin cantó de l'internet estan, però Ozempic us ha hagut d'arribar. O sigui, és... en realitat és la medicina que utilitzen els diabètics. Sí, que de fet el primer em va començar a arribar que és en plan, als Estats Units hi ha com cada cop n'hi ha menys i la gent que realment ho necessita pues està quedant sense perquè els famosos l'estan utilitzant per aprimar-se. I realment hi ha molts famosos que tenen cara d'Ozempic, en plan, que se'ls hi veu, que s'aprimen de veritat, no és una en plan cosa que no funcioni. Exacte, és que el tema Ozempic per mi està sent una obsessió molt gran. Bueno, és que vull que me'n parlis perquè per mi és una obsessió i és com... És un univers tan gran que no sé ni per on començar i crec que tu tens la info que em falta. Sí, o sigui, bueno, jo vaig començar a veure també que estava començant... O sigui, és que realment el tema és que o sigui, en Estats Units es diu weight loss drug o no sé què, o sigui, se li diu com droga, que no sé si realment quan ho dius en català sona una mica raro, no? Però bueno, és com un medicament realment per la pèrdua de pes que es fabrica a Dinamarca. Llavors, comencen a saltar una mica les alarmes, diguéssim, quan es comença a veure que a Dinamarca el valor de la moneda, de la corona danesa, puja perquè com es ven als Estats Units i hi ha aquest intercanvi, diguéssim, de divises quan es fa aquesta venda, afecta directament a l'economia de Dinamarca. Llavors és com, hosti, això què està passant aquí, no? I es comencen a veure molt com està funcionant també en molts famosos que de sobte s'han aprimat i dius, realment, o sigui, encara que no mengis és superdifícil, no?, aprimar-te així de ràpid. És molt ràpid, o sigui, si comenceu a investigar són canvis bastant dràstics. I després, molts d'ells estan parlant obertament d'això, sí, no? Sí, a mi això és el que em sorprèn més, que no ho amaguen. Abans, com si es feien el balón gàstric o coses així, era una mica com la Kylie Jenner no parlant de que s'havia operat els llavis, com ho podies intuir, però no ho parla, és una cosa com de pudor. I en canvi ara hi ha famosos a red carpets parlant obertament, dient la paraula Ozempic. De fet, també és... la Oprah Winfrey, per exemple, diu l'altra marca que és com la competència, que es diu Wegovy, si no m'equivoco, i ella també la veus que sembla una altra persona en quant a que ha perdut molt de pes, no? I ella doncs, deia que tota la seva vida havia estat un tema amb el que havia patit, no? I que gràcies a això doncs, ha pogut perdre pes ràpid i tal. Llavors, clar, ara estem en un punt en el qual veus que està tornant com aquesta obsessió per la primesa de la que ja portem un temps parlant, no? Com les Kardashians estan molt més primes, sembla que s'han tret potser algunes pròtesis que s'han posat o el que sigui, no? Vull dir, la Kim Kardashian a la Met Gala quan va portar el vestit de la Marilyn Monroe, ella va fer una dieta molt extrema. No sabem si potser també hi havia Ozempic en el menú, no? I la Kylie també s'està comentant molt les seves clavícules, els braços... Exacte. Llavors el tema és que de fet, ja està com molt normalitzat entre cometes i fins i tot a certs llocs de clíniques d'estètica estan oferint en el pack el Botox más Ozempic, no? I coses així. I el tema que dius sobretot de la cara d'Ozempic és molt fort. O sigui, posaves, per exemple, la Kylie Osbourne. Sí, que de fet, sí. Després us posem un clip bastant fort. Persones també que es veu una cara... És que és un canvi com molt raro i molt de cop, no? La Christina Aguilera també sortia feia poc. Sí. I és com, hosti, clar, perquè realment suposo que perquè no pengi la cara del canvi tan ràpid i tal, potser es posen àcid hialurònic per diguéssim, recol·locar certes coses o reemplanar certes coses, no? Llavors, el tema és que principalment està afectant molt, com tu has comentat, a gent que té diabetis real, no? I que necessita prendre Ozempic, però és que a la vegada no se sap encara quins efectes té aquest medicament i hi ha una part que s'està descobrint ara, que és com bastant heavy també, que és que està ajudant a la gent que és infèrtil a quedar-se embarassada. Això també m'ha començat a sortir. I és en plan, what the fuck, saps? Sí. En plan... A mi em fascina molt perquè pensava que seria això bastant ràpid, tipus 4 celebrities ho comencen a prendre i després comencen a sortir efectes superadversos i llavors comencen a fer programes dient com, els efectes adversos de l'Ozempic i llavors tot un HBO special sobre els efectes adversos. Però de moment sembla o s'està fent com promoció, com no hi ha efectes adversos, ho hem mirat, les dones que no es poden quedar embarassades es queden embarassades, la Kelly Osbourne perd 40 quilos, o sigui, és com una cosa que és com que vols estar en contra
I, a veure, hi ha molts motius per estar en contra, o sigui, com l'obsessió amb el pes i tot això, quan no és una qüestió de salut, simplement és estètica, i és un motiu per estar en contra, però no hi ha uns efectes, o sigui, també s'ha de dir que és recent, com per potser d'aquí uns anys és com... Ja et crea com quan ets vell, jo que sé, artritis o alguna cosa, jo que sé. Però de moment en parlen obertament perquè és com que no passa res i com fins i tot les coses que van sortint són relativament bones, en plan, de les embarassades. I jo també ho comentàvem, o sigui, la meva millor amiga és metgessa, una de les millors amigues del grup també és metge, de fet es dedica a endocrinologia, i jo li preguntava i em deia, clar, és que de moment no sabem res de si funcionarà bé o malament, no? Com que hi ha fins i tot cert escepticisme de dir, o sigui, l'única preocupació és li estàs traient a qui ho necessita, això 100%, no? Però per la resta de coses, clar, és com una mica com quan es parlava quan es començava a posar de moda el làser, i que hi havia gent que era en plan, però això no se sap, què ha passat, què passarà, que no sé què, i de moment... Clar, però la gent que ho ha fet, per exemple, jo em vaig fer làser quan era molt petita, en plan primer de carrera o així, i penso com, ara per mi perfecte, o sigui, bueno, podria haver de construir-me en comptes de pagar no sé quants diners, però bueno, ja m'ho he fet i no em sembla malament, però imagina't que comencen a haver-hi efectes adversos com d'aquí 30 anys i començo a veure les primeres ties que s'han fet. Clar, totalment en plan, i serem com la lacra social, en plan, sí, m'he fet làser i jo soc la tia que va així, com en plan, està perdent extremitats o alguna cosa. Però sí, és això, en plan, no ho podrem saber, llavors també tinc molta curiositat per veure si, o sigui, aquí no ha arribat, no està permès, en plan, no... o s'està fent i no ho estan... Ozempic? Sí. Existeix. I tu pots comprar-ho com a persona no diabètica? Sí, de fet sí. Crec que té un altre nom aquí, no me'n recordo el nom. Hòstia, vale, això no ho però sabia. precisament aquesta, la meva amiga, que et dic que és metge de família, de fet, hi ha hagut nenes joves que han anat i li han dit, mira, és que la meva amiga s'està prenent això per aprimar-se, tal. M'ho pots receptar? I és com... no t'ho puc receptar perquè no tens una condició diabètica, tal qual, però és com si tu vols anar a la farmàcia i pagar 400, 500 o el que valgui, pots. En principi pots. O sigui, no, la veritat és que no ho he anat a comprovar, però juraria que sí, que no hi ha un problema. No sé si passa també com amb certs antibiòtics i coses que de sobte ara ja com escasetat i no ho pots comprar, però sí, o sigui, diguéssim que aquí està. El que passa és que no està sent tan boom com als Estats Units. No. O és el que passa una mica com, per exemple, amb el tema de les amfetamines als Estats Units, amb el Adderall, que nosaltres tenim el nom d'Adderall, però aquí és Concerta o no sé què o tal, no? Llavors és com, no és tan famós aquí, però... Però crec que no, el Concerta sí que... Bueno, ara anava a dir una cosa molt grossa, em denunciarien. El Concerta sí que no el pots aconseguir a la farmàcia, hi havia en certes universitats com trepitjors, d'en plan parlar amb el nen amb TDAH i que te'l passi i tal, no sé què. Llavors, com, jo m'imaginava una mica tipus aquí, en plan, no pot passar com Adderall Nation, perquè aquí pues, aconseguir-ho és més difícil, però sí... En teoria no és super difícil. O sigui, és el típic de que tu pots anar i comprar-lo perquè tampoc és com una droga tan heavy, o no sé. Haurem de... O sigui, si algú sap, l'eres sí, en plan, és un tema que m'interessa moltíssim. Farem parte 2 si de sobte descobrim més coses. Bueno, suposo que a vosaltres us ha sortit últimament també, perquè ara estava mirant una mica el guió el que teníem. L'Anna del Rei s'ha comentat molt a Coachella, set perfecte, no sé què, però el 60% dels comentaris era sobre el seu aspecte físic i el seu canvi i com s'assembla ara un altre cop a la Lana dels 23 anys o no sé quan ens tenia quan va debutar, perquè torna a estar prima així, o sigui, no a un nivell això preocupant, però sí preocupant quan tens en compte la rapidesa que ha sigut, o sigui, que ha sigut a través d'Ozempic i la gent estava celebrant-ho, tipus, per fi torna la Lana i és com, la Lana quan feia una altra talla no era la Lana, o sigui, com simplement és alimentar aquest discurs que semblava que havíem començat a superar, tornar-lo a recuperar no només per modes, sinó perquè ara es pot executar els desitjos d'aquesta mentalitat així com tòxica superràpid. És com, vale, vols que sigui superprima? Tranqui, pum, vaig a la farmàcia, m'aprimo en unes setmanes i ja està. I vaig al Brandy Melville i One Size realment fits all, perquè tots som Ozempic Nation. Exacte. Bueno, no sé si voleu veure molt ràpid el vídeo de la Kelly Osbourne que li pregunten a una red carpet sobre el seu take amb el tema Ozempic. Y ella responde supernatural. Con KH7, Ay, cualquier mancha imposible. Bueno, anuncis. I ara,
Sí, li pregunten, bueno, quina és la teva opinió amb l'Ozempic? I ella respon tan tranquil·la. Ai, vale, perdó, és que ara he tret la veu perquè no se sentís l'anunci. Sí, és que la cara es nota molt La cara fort. és cara d'Ozempic. És que la Cristina Aguilera té la mateixa cara. Sí, igual que dèiem Instagram Face, ara començarem a dir Ozempic Face. Ai, It's amazing and I think it's great for them. There are a million ways to lose weight. Why not do it through something that isn't as boring as working out? People hate on it because they want to do it. And the people who hate it on the most, the people who are secretly doing it or pissed off that they can't afford it. Dilo, tata. And that's just, unfortunately right now, it's something that is very expensive, but it eventually won't be because it actually whatever. works. Sí, en plan, bueno, ara em sap greu per la gent que no s'ho pot permetre perquè és molt car, però bueno, en algun moment pues, ja serà més democràtic tot, en plan, serà com una aspirina i llavors ja tots podrem celebrar que estem molt prims. Bueno, takes dels famosos, o sigui, realment no és algo que se n'amaguin, em sorprèn, em preocupa, perquè quan se n'amaguen és que saben que hi ha algun conflicte moral, ara ja estan en plan, chill, no hi ha cap conflicte moral aquí. També, o sigui, tornant a temes sociopolítica als Estats Units i tal, crec que hi ha un molt issue amb l'obesitat, llavors, òbviament, estar obès no és saludable, no? Llavors és com que jo crec que els matxaquen des de petits també al col·le i tal, la obesidad és lo peor, no sé què, us matarà, tal. Segueixen tenint al McDonald's les megatalles de tot, no? Però a la vegada... Tenen la droga a la farmàcia. Tens això i és com, tio, que així ja no estàs obès, no? Realment. I de fet també està afectant... Ho sento per allargar-me la taula. No, Ozempic, o sigui, fem... Està afectant també amb el tema de les prediccions dels supermercats en quant a què comprarà la gent i què menjarà la gent. Hòstia, perquè claro. el tema és com que, per exemple, sortir a Walmart dient, vale, si Ozempic es segueix posant tant de moda, Ozempic realment no només fa que t'aprimis, perquè és com que et dona aquest xute, crec que és un xute d'insulina, si no m'equivoco, bueno, no sé. El tema és que fa també que no tinguis tanta gana. Exacte, redueix l'apetito, literal. Sí, és que un altre famós que en parlava obertament deia és que et redueix la gana, ja no tens gana. No sé, és tot un tema i ja per entrar, si ja us sentiu que esteu al bord del deliri, o sigui, ja acabem momento delirio máximo, o sigui, quan parlem d'extreme wellness, on benestar extrem, ja hi ha els milionaris que fan directament biohacking, vull dir que com hackejar la biologia humana. Sí. I el meu preferit, el preferit de Twitter i d'internet, perquè al final ja és un meme aquest pobre senyor, és un milionari que es diu Brian Johnson, que crec que tenia Venmo, no sé què, que és com una mena de Bizum americà, i ara, se li ha anat la putíssima flapa i vol ser immortal. Si hi ha d'haver algun milionari així al món, jo aposto perquè hi hagi gent així. Clar, o sigui, el Mark Zuckerberg, avorrit. Un tio que es vol fer immortal en plan villano de Disney, en plan, jaja, viviré para siempre y tomaré la sangre de mi hijo. Take my money. Sí, i jo, en plan, vale, like, entreteniment, allà estaré. Us poso un vídeo que no, o sigui, el que diu és de boig, però simplement m'encanta el seu outfit, perquè el veieu físicament com és graciosíssim. Té una samarreta que ha ficat Don't Die. Ah, clar, és que és el seu merch, això, és que és increïble, és que jo t'ho juro que és que potser no me'l compraria, però me'l faria Ai, és igual, no sé ben bé què deia, però és que simplement pensava com, uau, és que bon statement, com una samarreta negra amb Arial gigante que fiqui Don't Die, com la vull, ara sé que és merch, me l'hauré de com fer jo mateixa com a nivell de Carlona imprimir. Sí. Boníssima. I aquest senyor, clar, el veus físicament i jo pensava, clar, és un senyor supergran, però que a través d'aquest biohacking, que ara us explicaré una mica en què consisteix, doncs llueix una mica més jove, però és que té com 40 anys, com 43 o alguna cosa així, i llueix 60, però un tipus de 60 com de famós, no? En plan, s'ha ficat molt botox, molt revitalift, però és que no ni tan sols... La seva rutina consisteix com... és que, la cosa és que vol fer-se vell molt més lent, no? I ara està com en l'envelliment que tindria un nen de 10 anys. Exacte, sí. I bàsicament el que té, aquest tio és com l'obsessió extrema amb el tracking de tot, o sigui, té un equip de metges que també li fan com tot de... com pràcticament cada dia es fa, o cada dia no ho sé, però molt sovint es fa anàlisis de sang per veure com està el moment. Porta com una enganxina que la porten també els diabètics per veure com estan els seus nivells de sucre en sang.
tot, i ell el que diu és que està reverse aging, no? Com el cas de Benjamin Button, pues, bàsicament ella està en aquest punt. I el tema és que, clar, cada dia et va ensenyant com the optimal workout for longevity. La paraula clau aquí és longevity, no? Com de durar tot el màxim possible. Don't die. Que el nostre amic Ponset, no? Era el Ponset, sí, no? Que deia, no està demostrat que s'hagi morit, però ell també ha agafat el seu testimoni i segueix amb això. I no sé, és que aquest home és com el déu de molta gent també de manera no irònica. No irònica, perquè a nosaltres ens fa gràcia, però de sobte hi ha gent que s'ho pren en sèrio i que... Bueno, és que hi ha fotos al seu Instagram com amb el seu fill, que és el primer transplant de no sé què, de plasma o no sé què, d'un home jove a un home així més gran. Literalment, com dorm en una habitació sol, separat amb una temperatura exacta per fer això del longevity. Fa com 3 àpats molt específics, però tots abans de les 11 del matí, que no entenc a quina hora se'n va a dormir. Exacte. Bueno, una cosa raríssima, i és això, com a nosaltres, com ja arriba un punt que és com, bueno, hay que reírse, però fa patir que hi ha gent que s'ho mira en plan CEO morning routine, però en plan extreme, longevity morning routine. Clar, però aquest senyor el pots copiar fins a un cert punt, perquè li costa $2 milions a l'any mantenir aquest estil de vida. I això és la seva feina, o sigui, bàsicament ell es dedica única i exclusivament a això, a part també té com una marca de suplements, també, i no sé què. I, atenció, perquè the biggest hack and supplement i la millor cosa per la longevity és l'oli d'oliva. O sigui, literalment ven oli d'oliva com amb una estètica de packaging tipus broy, saps? En plan de don't die olive boy, something like that. Però sí, o sigui, literalment és això. És com que descubrió la dieta mediterrània, sí, de sobte, en plan, tantes coses, en plan, 25 metges vivint a casa teva per de sobte dir-te com no, cuina amb oli d'oliva. I ell, buah, he descobert... Bueno, és que estic fascinada i com bueno, és això, com, i després tu m'has introduït en nous personatges locos d'aquests en plan malèvolos de Disney. És que podem fer name dropping si vols per si voleu entrar en aquest univers i convertir-vos en uns locos del viure per sempre, que és que més això el que em fa patir me'ns estan fent fora ja, però me'ns estan apagant les llums, ens trauran els micros, però a mi el que em fa gràcia és com que vulguis viure per sempre, però la teva... O sigui, no estàs gaudint de la vida, perquè estàs ocupat en viure per sempre. Llavors és com, bueno, hauràs mort, però quantes hores has viscut realment d'aquests 100 anys que has aconseguit viure? Exacte. Perquè estàs concentrat en menjar aquest tros de bistec que estigui cuit a aquesta temperatura, que no sé què... un munt de passos que no et permeten anar a fer un cafè amb ta mare o disfrutar els teus fills perquè estàs ocupat en viure per sempre, però perquè vols viure per sempre si no pots fer les coses. Exacte, és que hi ha un tema de que l'optimització és un procés molt isolador, realment, no? Llavors és com, o estàs en un ecosistema familiar que tothom entén això, o viu d'això també, o malament. Sí. Llavors, fins aquí, o sigui, seguirem part 2. Perquè literalment ens estan fent fora, però és que tenim aquí per parlar, us podeu quedar per Ozempic, per tu, farem deures, investigarem, us contactarem amb testimonis que n'estiguem prenent aquí, parlarem amb biohackers, parlarem dels biohackers que no has mencionat encara, milionaris, se viene per tu, i moltes gràcies a tots per escoltar aquest episodi d'Absolutament Boges, i moltes gràcies, Janira, per estar boja amb mi, ser la meva alma gemela digital. Per cert, Janira, no t'he presentat gens bé al principi, és igual. No passa res. Arroba Janira Planes. Tothom coneix la Janira Planes, en plan experta del mundo digital, periodista, brand strategist, la persona més llista que m'ho pogut veure, quina merda presentar-te així al final. Tranquil·la. Però quan tornis a venir et faig una superbona presentació. Un petó. Adéu.